Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Violència en espais públics de Gandia protagonitzada per menors d'edat. Temperatures mínimes baix zero en la comarca. El portaveu de grup municipal del Partit Popular de Gandia, Guillermo Barber, ha exigit major presència policial en espais públics com la plaça Prado i el Parc de les Esclaves, atès que assegura que en els últims dies s'ha detectat un increment inusual de casos de violència protagonitzada per menors d'edat, als quals no se'ls pot imputar cap delicte, uns joves que fins i tot planten cara a les forces de l'ordre. Barber s'ha fet ressò de les denúncies que s'han produït entre alguns pares, preocupats pels seus fills i persones majors, així com també de la mateixa Junta de Districte de Ros de Corella, on indica Barber que s'ha donat a conèixer este problema. El popular assenyala que no hi ha prou amb denunciar, tal com els han recomanat des de la policia local, sinó que cal que els agents realitzin una labor preventiva que aporti seguretat a la ciutadania que freqüenta estos espais públics. El popular ha citat casos concrets, com un jove al que se li va agredir i se li va trencar el nas, que demostra que estos menors, vàndals, estan exercint la seva pròpia llei amb violència, una cosa que insisteix el popular que no es pot tolerar. En este sentit, la delegada de Seguretat de Gandia, Lídia Morant, ha reconegut la situació i ha assenyalat que tant la policia local com la nacional ja han dissenyat un dispositiu per a posar fi a estos casos de violència de menors. En la seva resposta, la socialista apunta que ja s'ha reforçat la presència en esta zona amb un dispositiu especial després d'haver identificat a estos subjectes. D'altra banda, des del Departament de Serveis Socials, també s'està intervenint amb un pla familiar per a posar fi a esta mena de comportaments inacceptables. El divendres comença l'hivern i amb el canvi d'estació i després d'una tardor més càlida del normal, per fi es comença a sentir el fred a la Safor. Sobretot es noten les temperatures mínimes. Aquesta passada nit hem arribat a estar baix zero a la nostra comarca. Més de 2,6 graus, segons Sabamet, s'ha registrat en la Droba, a Barx, i també baix zero, amb més de 1,1 graus, s'ha quedat a Palma de Gandia. Aquestes han sigut les temperatures mínimes més baixes aquesta nit, però ha fet fred en tota la comarca. De fet, les mínimes no han passat dels 7 graus a Oliva. I quant a les temperatures màximes, pugen lleugerament, avui han sigut de 19 graus, amb aquest fred donarem la benvinguda a l'hivern, perquè aquestes mateixes temperatures es mantindran tota la setmana. L'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna ha aprovat en el ple de desembre el pressupost municipal per a l'any 2024. La proposta ha comptat amb el vot a favor del govern municipal integrat per Partit Socialista, Compromís i Esquerra Unida i els vots en contra dels edils del Partit Popular. El pressupost ascendeix a 17,4 milions d'euros i destaca per la seva responsabilitat fiscal, ja que no contempla cap increment d'impostos ni taxes municipals. A més, també incorpora l'augment de les subvencions destinades a les associacions i clubs locals amb una quantitat assignada de 318.000 euros. Entre altres qüestions, en matèria d'inversió, es preveu la rehabilitació de la casa de l'escriptor baller Rafael Xirbes, situada en la mateixa plaça que porta el seu nom. També, amb fons propis municipals, es contempla l'adequació de terrenys per a les aules prefabricades del Col·legi Sant Miquel per a posar en marxa l'espai on se situarà l'alumnat mentre duren les obres del centre escolar. De les persones... Si van a Benifairó de la Valldigna i pregunten pel Belén, ningú tindrà dubte. Els indicarà on està el pessebre instal·lat pel veí de la localitat José Ramón Coig.
Porta tot l'any preparant-lo, se supera cada any i no té res a envejar als belems monumentals que es poden muntar en altres localitats. Per donar-los algunes xifres, mesura 30 metres quadrats i ha invertit 16 sacs de serraura, 23 sacs d'arena, 2 de grava i 6 metres de molsa. Aquest peculiar belem, realitzat tot de forma artesanal, compta a més amb diversos escenaris, el desert, el pessebre, i un al qual José Ramón li té especial afecte. El bonico del meu belem està més en els romans, que eren els amos d'aquella època, i en el desert i la ciutat dels magos d'Orient. Per què? Pues perquè és un afegitó al belem. Per mi, un afegitó. Amb toc també valencià, amb una xicoteta albufera i la típica barca de l'Horta, José Ramón munta tota una escenografia que acompanya aquest pessebre en un local que li cedeix una altra família del poble, perquè durant un mes i mig puga visitar-lo tot aquell que vulga acostar-se. Una afició que Ramón realitza amb tot l'afecte, de fet el que més li costa és desmuntar-lo. Encenc és que és violent, és dir... Fer-te l'ànimo a desmuntar això, eh? No és ja que siga l'hora de desmuntar-lo, és fer-te l'ànimo de desmuntar-ho. No és el mateix, eh? Això és una creació i una il·lusió de tot un any, vale? Que la transmitixes així ara i disfrutes en ella molt poquet, un mes i pico. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El primer New Nits pel bàsquet Gandia ha aconseguit este cap de setmana una de les millors victòries de la seva història recent al guanyar a domicili el que era fins al moment el líder invicte de la categoria. La Salut Archena feia en esta victòria amb un 83-98 i un partit inconmensurable per als d'Alejandro Mesa, que els tornen a posar en la part més alta de la taula classificatòria del grup EB de la Lliga EVA. A més, amb esta victòria i just abans del paró per les vacances de Nadal, el Primeni Units pel Bàsquet Gandia s'ha convertit en la segon millor defensa de tota Espanya en Lliga EVA, sols superada per el Real Madrid, que té 12 punts menys rebuts en els primers 12 partits de la Lliga EVA. Llevat d'això, el conjunt gandia demostra que setmana rere setmana pot aconseguir el que es proposa, siga el rival que siga el que té davant i siga la ubicació que siga on haja de jugar els partits. Després d'esta gran victòria, jugadors del primer Unix pel Bàsquet Gandia, amb el seu cos tècnic i junt al primer equip femení, que també porta 9 victòries en 9 partits, s'han desplaçat fins a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia per a visitar l'àrea de pediatria i portar als més menuts i les més menudes de l'Hospital Francesc de Borja regals, detalls, entrades i també joguets per a que estos dies que podrien estar en família però estan ingressats i ingressades puguen tindre també un somriure. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.